L'activitat científica del Centre de Nanobiotecnologia pel Diagnòstic està adreçada a millorar el diagnòstic, aportant alternatives tecnològicament innovadores que permetin incrementar l'eficiència donant una resposta molt més ràpida, una informació molt més completa sobre l'enfermetat o bé un diagnòstic en etapes molt inicials. La major part dels dispositius que desenvolupem integren bioreceptors específics i materials o dispositius micronanoelectrònics i tenen la capacitat de donar respostes de forma pràcticament immediata quan es produeix la interacció específica amb els biomarcadors d'una determinada malaltia o procés patològic. Els bioreceptors són un element clau i per això dediquem una gran part de la nostra activitat perquè són els responsables de l'especificitat i en concret els anticossos els considerem unes molècules extraordinàries perquè amb els coneixements actuals són capaços de produir una varietat pràcticament infinita d'anticossos amb diverses especificitats mitjançant screenings cel·lulars o disseny d'immunògens. Les aplicacions més importants del grup estan basades en intentar millorar l'eficiència del diagnòstic en l'àmbit clínic, per intentar tenir medicines més personalitzades per al pacient, millorant la seva qualitat de vida, així com intentar aconseguir un diagnòstic de les malalties en els primers estadis d'aquesta. Sobretot ara mateix s'està treballant en malalties cardiovasculars, neurològiques i infeccioses. Les mateixes tècniques basades en bioreceptors i altres més modernes com la micro o la nanobiotecnologia es fan servir també en seguretat alimentària i medi ambient, perquè ens permeten tenir un diagnòstic de les toxines que hi ha en els aliments, incrementant així el control de qualitat dels productes que arriben a la societat, podent protegir millor la ciutadania. Una de les aplicacions que fem al grup és la integració d'aquests bioreceptors en dispositius microelectrònics capaços de generar respostes elèctriques, conseqüència directa de la interacció específica d'aquests bioreceptors en determinats biomarcadors. Podem utilitzar diferents superfícies com ara nanopartícules d'or, partícules magnètiques o bé la pròpia superfície de l'electrode que podem biofuncionalitzar i caracteritzar de forma controlada. Un exemple d'aquesta aplicació és l'ús de partícules magnètiques sobre la superfície de les quals s'ha immobilitzat de forma controlada un anticòs capaç de reconèixer de forma selectiva un biomarcador cardíac. Això ens permet preconcentrar aquest biomarcador i augmentar la sensibilitat del mètode escollit. A més, utilitzem un transductor electroquímic sobre la superfície del qual són capaços d'immobilitzar les partícules magnètiques, les quals a la seva vegada han capturat aquest biomarcador. Com a conseqüència d'aquesta interacció biomolecular es genera una resposta elèctrica com la que s'observa a la pantalla. Pel desenvolupament de la nostra recerca fem servir anticossos i aleshores aquí produïm anticossos a partir de la fusió de cèl·lules de la melsa d'un animal que ha estat exposat a l'antigen amb cèl·lules immortals cancerígenes. Aquestes cèl·lules tenen la capacitat de produir anticossos i créixer en un cultiu cel·lular indefinidament. Aleshores, dels anticossos produïts d'aquestes cèl·lules són els que després farem servir per al desenvolupament dels immunoassaigs i dels assaigs d'Isoprene screening. Les nostres perspectives a llarg termini són enfortir les relacions amb el sector productiu i també amb el sector clínic per així ser capaços de convertir els nostres resultats i tot el coneixement que hem generat en productes comercialitzables i útils per a la societat.